què tal, com esteu? Bé. Teniu il·lusió? Teniu ganes de cantar i ballar? Sí. Perfecte, nosaltres també. Estem preparats? Sí? Tenim ganes de que comenci l'espectacle? Sí. Perfecte, doncs, llums i anem-hi. Diuen que els nens i les nenes no podem pas decidir, però si obriu bé les orelles us diré què em passa a mi. Cada dia vaig al col·le, no me'n vull pas escapar, cada dia més i més és on vull anar a parar. Mira que són de pesats, pares, profes i gent gran, quan volen que jo treballi molt, molt més del que ells ho fan. I m'envien cap aquí i em porten cap allà, sense tenir gens en compte que el que jo vull és parar. Jo vull jugar. Apa, corre, fes els deures, que ja canta la perdiu. M'hi poso de mala gana perquè sí que vull sopar, però el que jo voldria fer, ara us ho diré ben clar. Ja vull cantar, ja vull ballar, ja vull saltar, ja vull jugar, ja vull cantar, ja vull ballar, ja vull saltar, ja vull jugar. Ja vull cantar, ja vull ballar, ja vull saltar, ja vull jugar, ja vull cantar, ja vull ballar, ja vull saltar, ja vull jugar. Quan jo xuto, marco gol.
La clica ja és aquí, la clica ja ha arribat. Són les amigues de veritat, la clica ja ha arribat.